El cos de la policia local de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant ha rebut una felicitació per la seva actuació de suport i col·laboració als Mossos d'Esquadra el dia dels atemptats terroristes de Cambrils del 17 d'agost del 2017. Aquest reconeixement s'ha dut a terme en el marc de l'acte de celebració del Dia de les Esquadres de Tarragona que ha tingut lloc aquest dimarts al Centre de Convencions de Port Aventura i ha estat presidit pel conseller d'Interior, Miquel Buch. Es feia esment de la que rep el nostre cap, Jordi Jiménez, en quant a l'actuació i suport i col·laboració que va fer la policia local de l'Hospitalet de l'Infant en quant als atemptats que hi va haver a Cambrils. Llavors es fa un reconeixement a la policia local en tot el suport i col·laboració que va donar-hi. Quina va ser la vostra actuació aquell dia? Doncs bueno, hi va haver diversos controls, hi va haver vigilància, punts concrets que es van establir, suport i col·laboració amb Mossos d'Esquadra i totes les diverses policies locals que hi havia col·lindants. Aquesta festa serveix també per homenatjar i destacar algunes de les actuacions realitzades pels agents. En aquest cas, el cos de la policia local del municipi també ha recollit diplomes. En concret, han estat per l'agent i el caporal Jordi Jiménez i Miquel Sánchez, respectivament, als quals se'ls ha reconegut l'actuació que van dur a terme fa un parell d'anys a l'estiu de cerca d'un senyor de l'Hospitalet que havia desaparegut. Es va trucar una dona doncs, que no trobaven el seu pare, un home gran, que va sortir a donar un passeig i no tornava. Ens va especificar que estava per la part del barranc, del riu Llastres, que és molt, molt, molt extens, i bueno, doncs vam anar a buscar-lo amb una mica contrarrellotge perquè es podia fer de nit i llavors la cerca seria més complicada. I bueno, al final, després d'una hora i mitja, dues hores, el vam acabar trobant en un desaigüe que havia, perquè hi ha, bueno, cada tants metres doncs, n'hi ha desaigües pels vorals del riu, de formigó, i en un d'aquests desaigües que està format per blocs de formigó d'uns 3 metres, doncs el vam trobar allí, a l'home gran. I bueno, havia caigut, s'havia fracturat la cadera i bueno, tenia diverses lesions pel cos i bueno, doncs, per sort el vam trobar, estava ferit, però bueno, el van atendre a serveis d'emergències mèdiques. Felicitacions individuals, però realment nosaltres la rebem com una felicitació doncs, a la nostra funció en si dia a dia, és a dir, la reps d'una manera puntual, però ens reconforta perquè és com una manera de recompensar doncs, l'esforç diari que es fa a la policia local. En principi entra dintre de les nostres funcions i bueno, potser és la que més ens agrada en el sentit que entra dintre de la funció assistencial, és a dir, directament doncs, a poder auxiliar doncs, el ciutadà. En aquest sentit que ens reconforta moltíssim més que altres tipus de funcions que hem de realitzar al dia a dia. En el decurs de la commemoració s'han lliurat 223 felicitacions a membres del cos de Mossos d'Esquadra, policies locals i ciutadans. Dedicació i entrega.